Una màquina capaç d'inventar tot. Com a què? Com a qualsevol cosa. Com a què? Com a qualsevol cosa. Com a què? Vull! Va! Sí. Aquí estic assenyalant ara! No és un xic! És una Xica! No escolta res! Què li estic parlant ara? Les orelles! En diuen inventí. Click s'ha contagiat amb un moc de pollastre i s'està convertint en un. Per impedir-ho, i que Click torni a ser Click, haureu de passar les grans proves de la solidaritat. Vull una bonica amistat! Sí! Que bona idea! Puc inventar un sense fi de coses, però no puc crear una amistat. Perquè una autèntica amistat no es pot fabricar. Se cultiva amb el temps, amb confiança i estima. És una planta que creix amb tendresa, que es rega amb bonics gestos i que florix quan es cuida amb el cor.